Els enfrontaments entre els veïns de Salt i els nouvinguts han arribat fins al Palau de la Generalitat. Avui el president del govern i el conseller d'Interior s'han reunit amb l'alcaldessa d'aquest municipi, Yolanda Pineda, per abordar el conflicte de la immigració. El govern s'ha compromès a mantenir el reforç dels Mossos d'Esquadra a la població i després de la reunió ha volgut llançar un missatge conciliador. Diferenciar les temàtiques d'inserció i de cohesió vinculades a la immigració amb les temàtiques de delinqüència. La delinqüència no té color i afecta a tothom. I també els protagonistes tampoc tenen color, n'hi ha de tots colors. La trobada s'ha produït després que ahir al vespre l'Ajuntament, els cossos de seguretat i el col·lectiu d'immigrants demanessin conjuntament al Departament de Justícia que sigui implacable amb els reincidents per lluitar contra la delinqüència, un gest del qual se'n desprèn la voluntat de passar pàgina i deixar enrere els conflictes dels darrers dies entre els autòctons i els nouvinguts.